Bé, de tot això no hem escoltat ni una paraula del rei, com si no passés res, com si en aquest país no estigués passant res. No? I sobretot el rei del 3 d'octubre, amb un discurs que molts, molts que el vam escoltar en directe, doncs vam entendre que el rei d'Espanya deixava de ser en aquell moment, en aquell precís moment, el rei de molts dels catalans. Des d'aquest punt de vista també l'assabento vostè i a la cambra d'aquest matí amb el president Mas, el president Puigdemont i jo mateix li hem enviat una carta el rei, a la Casa Reial, explicant-li precisament això, el que està passant en aquest país, i que no pot ser que no hi hagi un pronunciament del rei sobre, sobre aquesta qüestió. No pot ser que el rei eh, no se'ns adreci al poble de Catalunya, a tots els catalans, explicant, reconeixent, eh, comentant, expressant què va passar. Què va passar perquè el rei d'Espanya, el dia 3 d'octubre, fes un discurs com aquell doncs crec que a ningú se li pot haver imaginat que la reina d'Anglaterra hagués fet mai un discurs com el que va fer el rei d'Espanya. I per tant, nosaltres li demanem en aquesta carta al rei que reflexioni, que, reflexioni, que tingui present el que està passant a Catalunya.